Molt bona tarda a tothom. Primer que res, disculpen el retard que s'ha produït en l'inici d'este ple ordinari del mes de juny. En segon lloc, inclouríem per urgència la modificació d'un dels punts que ja havem previstos a l'ordre del dia. Per tant, primer que res, hauríem de votar la urgència d'aquest canvi. Si s'està a favor. Per tant, s'aprova per unanimitat la introducció d'urgència, que no representa res més que un canvi en el punt 5.1 de l'àrea d'Hisenda, que deia aprovació si procedeix de pla de sanejament financer, pel nou punt que diu proposta d'aprovació del pla de sanejament financer i del nou pla financer de l'Ajuntament de Roquetes, amb la qual en el text també s'introdueixen uns canvis, com fa uns moments s'ha explicat a la Junta de Portaveus. Per tant, ja dit això, comencem en l'ordre del dia previst. El primer punt, aprovació si procedeix dels esborranys de les actes anteriors, la número 5/2012 de 30 de març, si hi ha alguna cosa a dir, per tant no hi ha res a dir, s'aprova. La número 6/2012 de data 24 d'abril, no hi ha res a dir, per tant també s'aprova. I la número 7/2012 de data 14 de maig, si tampoc hi ha res a dir, s'aprova. Següent punt de l'ordre del dia i de l'àrea d'urbanisme i medi ambient, aprovació si procedeix de la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana de Roquetes referent a l'ample dels camins municipals. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, aprovar inicialment la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana del municipi de Roquetes, redactada pels serveis tècnics municipals, referent a la modificació de redacció dels articles 84.3t i 237.2 de les normes urbanístiques en relació a l'amplada dels camins de la xarxa de camins de titularitat municipal al sòl no urbanitzable en els termes que s'assenyalen en la memòria adjunta a la present proposta. Segon, sometre aquest acord a exposició pública durant el termini d'un mes mitjançant anuncis que es publicaran al butlletí oficial de la província i a un dels diaris de major circulació a la província i al tauler d'edictes de la corporació. Dins del termini d'exposició pública, els interessats poden examinar l'expedient i presentar les reclamacions que creguin oportunes. En cas que no es presentin al·legacions o reclamacions, l'acord esdevindrà aprovat provisionalment sense necessitat de nou acord, trametent-se a la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre per a la seva aprovació definitiva. Tercer, concedir audiència als ajuntaments l'àmbit territorial dels quals confinim el de Roquetes. Quart, suspendre l'atorgament de llicències de parcel·lació, edificació i altres autoritzacions municipals connexes establertes per a legislació sectorial i la suspensió de tramitació de plans urbanístics derivats concrets i de projectes de gestió urbanística i d'urbanització complementaris en l'àmbit afectat per la modificació. Cinquè, facultar al senyor alcalde per signar els documents necessaris per compliment dels acords anteriors. Simplement en aquest punt el que es tracta és fer la modificació del Pla General referent a l'ample dels camins, pel qual s'estableix uns camins que considerem principals i uns camins que consideraríem secundaris. Aquesta modificació o catalogació se fa per tal de beneficiar a tots aquells propietaris que puguen tindre propietats o finques a un costat o altre de segons quins camins, que a l'hora de demanar una llicència per fer un tancament o alguna actuació a la seva finca, si tots els camins, si no fem aquesta regulació, a tots els camins és obligatori retrocedir a 4 metres de l'eix del camí. Hem considerat que hi ha camins que són més petits i que retrocedir 4 metres perjudica molt als propietaris que hi ha al seu entorn. Per tant, determinaríem els camins principals s'hauria de retirar-se 4 metres i en canvi els camins secundaris només amb 3 metres ja seria suficient. Si hi ha alguna intervenció, té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors, bona tarda a tothom. Única i exclusivament per explicar el nostre sentit de vot en aquest punt, que serà d'abstenció. L'any 2003, quan se va fer el Pla General d'Ordenació Urbana que actualment regeix el nostre municipi, es va considerar que des de l'eix del camí, aquell de les zones dels camins municipals, aquells veïns que volguessin tancar el seu tros havien de retirar-se de l'eix del camí 4 metres. Aquesta consideració es va fer així atenent a que s'havia considerat que el terme municipal de Roquetes havia de tenir uns camins el suficientment amples per poder circular amb seguretat, per poder garantir que qualsevol vehicle d'assistència
com puguen ser bombers o puguen ser també ambulàncies, poguessin fer-ho en completa normalitat. No ens sembla malament que es faci aquesta modificació si la majoria de les peticions que s'han fet poden suposar un greuge. Però ens sembla que fer aquesta modificació sí que suposa un greuge sobre aquelles persones que des de l'any 2003 fins al dia d'avui han volgut tancar la seva finca i ho han fet a 4 metres de l'eix del camí, respecte a aquelles persones que ho sol·licitaran a partir d'ara i que n'hi haurà prou en que ho facin a 3 metres en aquesta zona, en aquests camins que s'ha considerat com a secundaris, no els principals que es mantenen, com bé ens han explicat, a 4 metres. Respecte a això, el nostre vot serà d'abstenció pels fets que els hem explicat. Moltes gràcies. En tot cas, contestant una mica a la intervenció de la portaveu del Partit Socialista, jo no veig que sigui un greuge. Si els governs anteriors no han modificat i no han millorat aquesta possibilitat, és una altra qüestió, però en tot cas no és un greuge. El que sí que fem ara és, atenent a diferents sol·licituds que n'hi ha hagut, és no perjudicar en estos propietaris, que ja que en un camí de 3 metres d'amplada, si se retiren 3 metres de l'eix, vol dir que aquell camí quedarà de 6 metres d'ample, amb una amplada suficient per a passar 2 vehicles. Parlem sempre de camins secundaris, no dels camins principals. Per tant, no crec que sigui un greuge, sinó que és una correcció i una millora sobre el que ja va establert. I millorar les coses a partir d'una sèrie de sol·licituds crec que és una de les obligacions que tenim des del govern per tal de poder-ho atendre. Si no hi ha cap més... Sí, té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde. Crec que des de l'any 2003 al dia d'avui han passat escassos 9 anys. Quan se fa un pla general d'ordenació urbana i es decidís que l'ample dels camins tingui que ser de tants X metres, no entraré en el número de metres, crec que els resultats d'una decisió així no es poden veure els 9 anys, ni els 10 ni els 12, se veuen a llarg termini. Com ja l'he explicat, crec que es va fer en aquest criteri perquè a llarg termini els camins del terme municipal tinguessin una amplada, tots, els principals i els secundaris, prou digna. Nosaltres comprenem que es faci per millorar. El que li hem dit és que ens sembla un greuge el respecte els que fins a dia d'avui ho han fet a una distància i a partir del dia d'avui en aquesta modificació podran fer-ho a una altra. En el que els camins quedaran que, no sé exacte si hi haurà algun cas específic o no, però en determinats llocs estarà la tanca a una mida i en determinats llocs estarà una altra. Per tant, no s'ha complit l'objectiu que es va marcar l'any 2003. Tampoc no ens sembla malament i per això no hi votem en contra. Em sembla que s'hagués pogut estudiar un altre tipus de solucions. Moltes gràcies. Sí, i aquelles persones o propietaris que van fer les obres abans de l'aprovació del pla d'urbanisme les tenen arrans del camí o les tenen a 20 centímetres o a 50 centímetres. El que pretenem és evitar això, però tampoc que aquells propietaris de camins secundaris se vegin perjudicats en unes distàncies que realment segurament que no calen. I si tenim en compte que les amplades d'una carretera convencional de la xarxa bàsica de Catalunya són 3,5 metres per carril, per tant 7 metres d'amplada d'una carretera convencional, jo crec que en un camí secundari, no principal, 6 metres d'amplada és més que suficient. I com així ho hem cregut, hi ha hagut sol·licituds de persones que d'alguna manera en camins, segueixo insistint, molt secundaris, consideraven que era un agravant respecte a la seva propietat, ho hem modificat i creiem que és una correcció correcta. I a més, no hi ha cap pla d'urbanisme que sigui intocable i a mesura del seu desenvolupament és bo que aquells dèficits que en el moment de l'aprovació no es tenen en compte o no ens adonem o no es veuen en el transcurs de la seva aplicació se puguen anar corregint, com també veurem en alguns dels punts que després a continuació discutirem. Passem a votació la proposta. Vots a favor?
S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Plataforma per Catalunya, el Partit Popular i l'abstenció del Partit Socialista de Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia i també dins l'àrea d'urbanisme, aprovació, si procedeix, modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana referent a la modificació de la redacció de l'article 112 del Pla General. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, aprovar inicialment la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana del municipi de Roquetes, redactada pels serveis tècnics municipals, referent a la modificació de la redacció de l'article 112 de les normes urbanístiques en relació a l'alçada de la planta baixa de les edificacions situades a la clau 1, edificació antiga i tradicional, en el sentit d'admetre una alçada lliure mínima de 2,30 metres solament per activitats innòcues i de règim de comunicació, en els termes que s'assenyala en la memòria adjunta de la present proposta. Segon, sometre aquest acord a exposició pública durant el termini d'un mes mitjançant anuncis que es publicaran al BOP i a un dels diaris de major circulació de la província i al tauler d'edictes de la corporació. Dins el termini d'exposició pública, els interessats poden examinar l'expedient i presentar les reclamacions que creguin oportunes. En cas que no es presentin al·legacions o reclamacions, l'acord esdevindrà aprovat provisionalment sense necessitat de nou acord, trametent-se a la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre per a la seva aprovació definitiva. Tercer, concedir audiència als ajuntaments l'àmbit territorial dels quals confinim el de Roquetes. Quart, suspendre l'atorgament de llicències de parcel·lació, edificació i d'altres autoritzacions municipals connexes establertes per a legislació sectorial i la suspensió de tramitació de plans urbanístics derivats concrets i de projecció de gestió urbanística i d'urbanització complementaris en l'àmbit afectat per la modificació. Cinquè, facultar al senyor alcalde per signar els documents necessaris per al compliment d'aquests acords. Sí, en aquest punt també ens trobem amb una modificació del Pla General d'Ordenació Urbana que es va aprovar l'any 2003 i que ara en el seu desenvolupament ens trobem que hi ha activitats, com aquí molt bé s'ha dit, innòcues, que dins el casc antic i tradicional no es podrien ubicar donada que l'alçada dels edificis que allí hi ha, que han existents de molt abans que s'aprovés el Pla d'Urbanisme, no tenen l'alçada que marca la pròpia normativa. Per tant, el que fem és una modificació i donar facilitats a totes aquelles activitats econòmiques que es vulguin ubicar en el casc antic i tradicional de la nostra ciutat per tal que amb una alçada mínima de 2,30 ja puguen dur a terme aquesta activitat econòmica. Perdó, si hi ha paraules per a... Té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores i regidors, per explicar la nostra intenció de vot, que serà favorable en aquest punt. Comprenem perfectament que un pla general d'ordenació urbana té que ser dinàmic i té que estar al servei de l'interès general de la població. Per això estem d'acord en que se modifiqui aquest punt, que ja ha explicat l'alcalde, i que afavorirà que es generin iniciatives empresarials que tanta falta fan al nostre municipi dins del context econòmic de crisi que estem vivint. Moltes gràcies. Bé, si no hi ha cap intervenció més, passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia i també seguint en l'àrea d'urbanisme, aprovació si procedeix de la modificació puntual del Pla General referent a la substitució del tram del carrer G per un altre del carrer de l'urbanització Pilans. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar inicialment la modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana del municipi de Roquetes, redactada pels serveis tècnics municipals, referent a la modificació del tram del carrer G per un altre del carrer E del sector de sòl urbà consolidat Pilans per adaptar el planejament a la reparcel·lació del sector fet amb anterioritat al Pla General vigent, en els termes que assenyala la memòria adjunta a la present proposta. Segon, sometre aquest acord a exposició pública durant el termini d'un mes mitjançant anuncis que es publicaran al BOP i els diaris de major circulació i al tauler d'edictes de la corporació. Dins del termini d'exposició pública, els interessats poden examinar l'expedient i presentar les reclamacions que creguin oportunes. En cas que no es presentin al·legacions o reclamacions, l'acord esdevindrà aprovat provisionalment sense necessitat de nou acord, trametent-se a la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre per a la seva aprovació definitiva. Tercer, concedir audiència als ajuntaments, l'àmbit territorial dels quals confinim el de Roquetes. Quart, suspendre l'atorgament de llicències de parcel·lació, edificació i d'altres autoritzacions municipals connexes establertes per a la legislació sectorial i la suspensió de tramitació de plans urbanístics derivats concrets i de projecció de gestió urbanística i d'urbanització complementaris en l'àmbit afectat per la modificació. Cinquè, facultar al senyor alcalde per signar els documents necessaris per compliment dels acords anteriors. En aquest punt se tracta, i parlem de la urbanització de Pilans, de substituir un carrer que es va dibuixar en el Pla General d'Ordenació Urbana que es va aprovar l'any 2003 sense tindre en compte
que n'hi havia un de proper planificat dins el pla d'urbanització de Pilans. Corregim un error o una omissió que en aquell moment va haure i evidentment deixem útil el carrer que es va planificar dins el projecte de Pilans. Si no hi ha intervencions, per tant passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia, aprovació si procedeix, aprovació provisional si procedeix del Pla Especial del Catàleg de Masies i Cases Rurals de la Població. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, desestimar l'al·legació número 2 i estimar les demés al·legacions presentades partint dels informes tècnics i jurídics que consten en l'expedient i que es donen per reproduïts en aquest acord. Segon, aprovar provisional el Pla Especial de Masies i Cases Rurals de la Població redactat per l'arquitecte Juan Miguel Bonet Durà i tercer, tramet el Pla Especial de la Comissió Territorial d'Urbanisme a fi d'aprovar-lo definitivament. Bé, crec que ha quedat explicat en la lectura que ha fet la secretària de la proposta. Si hi ha alguna intervenció, té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. També únicament per explicar la nostra intenció de vot, votarem a favor del Pla Especial de Catàleg de Masies i Cases Rurals del municipi de Roquetes perquè pensem que és una oportunitat de mantindre les finques rústiques del nostre terme municipal a través d'aquest catàleg de masies i cases rurals, donat que el terme municipal de Roquetes és extens i històricament hem sigut una població basada en l'agricultura i això fa que de masies i de cases rurals n'hi hagi bastantes. És una oportunitat tindre aquest pla especial de catàleg i masies i ens congratulem que des de l'any 2008 que es va iniciar aquest procés, finalment aquest any, l'any 2012, tinguéssim acabat aquest pla especial de catàleg masies rurals del nostre municipi. Per tant, votarem a favor. Moltes gràcies. Per tant, passem a votació la proposta. Vots a favor? Tots. S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia i últim de l'àrea d'urbanisme. Aprovació, si procedeix, ratificar la resolució d'alcaldia número 328/2012 referent a la personació en el recurs contenciós administratiu interposat per la mercantil ARC, que és la concessionària de les obres de la piscina coberta, contra l'Ajuntament de Roquetes. Vistos els antecedents, proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, ratificar la resolució d'alcaldia número 328/2012, data 15 de juny de 2012, en tot el seu contingut i relatiu a personar-se en el recurs contenciós administratiu número 149/2012 que ha interposat la mercantil ARC, concessionària d'obres i serveis S.A. davant del jutjat contenciós administratiu 2 de Tarragona i atorgar poders per a plets, nomenar els lletrats de l'Ufet com a Miralles de Barcelona perquè defensin els drets de l'Ajuntament. Segon, facultar el senyor alcalde perquè en nom i representació de l'Ajuntament signi quants documents siguin precisos per a l'execució d'aquests acords. Tercer, notificar aquest acord al bufet com a Miralles, al Departament d'Obres i als serveis als efectes oportuns. Bé, aquí el que es tracta és poder contestar en aquest punt el recurs que l'empresa ARC, l'empresa constructora de la piscina coberta que tenim a Roquetes, ha interposat contra l'Ajuntament, donat que durant l'any passat, durant l'any 2011, no van poder, donada la crisi econòmica que hi ha en general i en particular la de l'Ajuntament de Roquetes, no van poder fer efectiva la quota que corresponia de la mateixa manera que sí que ho havien fet els 2 anys anteriors. L'any passat no van poder fer efectiva per una sèrie de circumstàncies aquesta quota. Aquest any, dins el plaç que l'empresa tenia establert, tampoc han pogut cobrir la quota d'aquest any i, per tant, davant del retard del pagament d'aquestes 2 quotes, l'empresa ARC ens ha interposat aquest recurs. Per tant, per fer front a aquest recurs, per això duiem aquí l'aprovació de la resolució d'alcaldia amb la qual s'atorgava poders a un gabinet d'advocats per tal que defense a l'Ajuntament de Roquetes. Si hi ha alguna intervenció, té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors, com els anteriors punts, per explicar la nostra intenció de vot. Aquest serà un punt que dins de l'àrea d'urbanisme l'únic que votarem en contra. Ja ha explicat els fets i els motius d'aquest punt el senyor alcalde.
no estem d'acord, per això votarem en contra en que no haguéssim pagat aquestes quotes i no estem d'acord en que haguéssim hagut d'acudir a un gabinet d'abogats per a que, en les condicions en les que acudim, per a que facin la defensa dels interessos de l'Ajuntament. Per tant, ja tindrem ocasió de parlar-ne, però sobre aquest punt hi votarem en contra. Alguna altra intervenció? No hi ha més intervencions, per tant, passem a votació la proposta. Vots a favor? Abstencions? No n'hi ha. Vots en contra? S'aprova per majoria amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Plataforma per Catalunya, el Partit Popular i el vot en contra del Partit Socialista de Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia, canviant d'àrea. Aprovació, si procedeix, ratificació de l'acord de la Junta de Govern Local de data 5 de juny de 2012, pel qual s'adjudica el contracte de concessió administrativa d'explotació del bar-restaurant situat a la llar de jubilats. Vistos els antecedents, proposa el ple l'adopció del següent acord. Primer, ratificar l'acord de la Junta de Govern Local de data 5 de juny de 2012 referent a l'adjudicació del contracte de concessió administrativa de l'explotació del bar-restaurant situat a la llar de jubilats. Segon, notificar aquest acord a les persones interessades als efectes escaients. Té la paraula el responsable de l'àrea, senyor Josep Codorniu. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors, molt bona tarda a tothom. Això és simplement l'últim pas, ratificar l'acord que vam prendre la Junta en 5 de juny del 2012 a resultes del concurs per a l'adjudicació del bar-restaurant del casal de jubilats. Va sortir un guanyador, l'Emili José Velasco Expósito, i tot sol se tracta de ratificar aquest acord per a que ja es porti a terme la signatura del contracte una vegada complerts tots els requisits. Res més. Alguna paraula? No hi ha paraules, per tant passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia. Aprovació, si procedeix, rescissió del contracte d'arrendament de l'immoble situat al carrer Ansel Clavé, sense número baixos. Vistos els antecedents, proposa el ple l'adopció del següent acord. Primer, rescindir el contracte d'arrendament de l'immoble situat al carrer Ansel Clavé, sense número baixos, subscrit per l'Ajuntament de Roquetes, i en el seu nom i representació l'alcalde Francesc, amb el senyor Benjamín Cuevas i Maria Victòria, data 30 d'agost de 2012. Sol·licitar la devolució de la fiança per import de 1.600 euros que va constituir aquest Ajuntament per garantir les obligacions d'aquest contracte a la Càmera de Propietat Urbana. Tercer, notificar aquest acord a la Càmera de Propietat Urbana de Tarragona, al senyor Benjamín, a les persones interessades i al Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya als efectes oportuns. Té la paraula el responsable de l'àrea d'educació, senyor Oller. Senyor alcalde, bé, només és matisar el que s'ha comentat aquí. Senzillament és que Vens ara fa el contracte d'arrendament de l'espai i anem en aquest cas a fer un nou contracte en el qual el Departament d'Educació assumeix part de la despesa del lloguer i una vegada tinguéssim el conveni signat des del Departament d'Educació passaríem, per tant, a compartir la despesa que seria també més baixa respecte al que s'havia pagat d'estos anys. Gràcies. Alguna paraula? Té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Només per continuar en l'explicació que ha fet el regidor responsable de l'àrea o matisar. Aquesta recessió de contracte es fa per poder estalviar uns diners a l'Ajuntament, cosa que ens sembla perfecta, i el que sí que ens agradaria que constés en que el nostre grup té especial interès en que se facin totes les accions oportunes per a mantindre aquesta oferta de cicles formatius en quant a estètica i perruqueria que estan establertes al nostre municipi i que s'estan fent fins a dia d'avui, que puguen continuar les converses amb el Departament d'Ensenyament i poguéssim garantir que aquests ensenyaments se continuen ofertant al nostre municipi. Moltes gràcies. Té la paraula el responsable de l'àrea, senyor Oller. Això procurem, que continuï Roquetes. Per tant, ja fetes les intervencions, passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia. Aprovació, si procedeix, ratificació del decret d'alcaldia número 207/2012, 25 d'abril, referent al recurs contenciós administratiu d'Endesa. Vistos els antecedents, es proposa el ple l'adopció del següent acord.
Primer, ratificar la resolució de l'alcaldia número 207/2012 de 25 d'abril del 2012 en tot el seu contingut referent a personar-se en el recurs contenciós administratiu número 65/2012, procediment ordinari que va interposar Endesa Distribució Elèctrica nomenant els lletrats de la Diputació de Tarragona. Segon, notificar aquest acord al Servei d'Assistència Jurídica de la Diputació de Tarragona i al Departament de Serveis Urbans als efectes oportuns. Bé, en tot cas, per explicar este punt, podríem dir que va lligat amb el següent i es tracta d'un contenciós administratiu que ens va interposar l'empresa Endesa a l'Ajuntament de Roquetes. Aquí, en aquest cas, vam donar poders a la Diputació de Tarragona per a que ens defensés, però ja veurem que després, en el següent punt, se van arxivar les actuacions que s'havien iniciat respecte a aquest contenciós. Simplement se tracta d'aprovar el decret d'alcaldia que va donar poders a abogats, però que després, a continuació, veurem que també se va desestimar. Si hi ha alguna intervenció, no n'hi ha, per tant, posem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. I el següent punt de l'ordre del dia, aprovació si procedeix, ratificació del decret d'alcaldia número 224/2012 de 3 de maig referent al recurs contenciós administratiu d'Endesa. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, ratificar la resolució de l'alcaldia número 224/2012 de data 3 de maig en tot el seu contingut, mitjançant la qual s'arxiven les actuacions iniciades en el recurs contenciós administratiu ordinari número 65/2012 que va interposar la mercantil Endesa Distribució Elèctrica contra l'Ajuntament de Roquetes pel pagament de la suma de 95.157,19 euros relatiu al deute generat per la petició del servei de subministrament d'energia elèctrica a les instal·lacions de diversos punts de titularitat de l'Ajuntament de Roquetes. Segon, notificar aquest acord a la Diputació de Tarragona, Servei d'Assistència Municipal, al Departament d'Obres i Serveis i al Departament d'Intervenció. Si hi ha alguna paraula? No hi ha paraules, per tant passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt, aprovació si procedeix ratificació del decret d'alcaldia número 290/2012 de 4 de juny referent al conveni de col·laboració per pràctiques en empreses amb l'Associació Acció Social Integral Fundació Privada Gentís i l'Ajuntament de Roquetes. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, ratificar la resolució de l'alcaldia número 290/2012 de data 4 de juny en tot el seu contingut, mitjançant la qual s'aprova el conveni de col·laboració per a pràctiques entre l'Ajuntament de Roquetes, l'Associació Privada Gentis i el Servei d'Ocupació de Catalunya per acollir un alumne en pràctiques de l'Associació Privada Gentis. Segon, notificar aquest acord a l'Associació Privada Gentis, al Servei d'Ocupació de Catalunya i al Departament de Personal als efectes oportuns. En aquest punt el que també aprovem és donar la possibilitat a una persona amb disminució física que forma part d'aquest servei, d'aquesta associació privada, que pogués durant un mes, que ha estat o és el mes de juny, pogués dur pràctiques al mateix Ajuntament de Roquetes. Ja les pràctiques de fet s'estan finalitzant, però en tot cas és ratificar el decret que ho va fer possible. Alguna intervenció? No hi ha intervencions. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia, aprovació, si procedeix, moció en defensa de les polítiques locals d'ocupació davant la retallada dels pressupostos generals de l'Estat en matèria de polítiques d'ocupació i d'integració laboral de les persones amb discapacitats que presenten els grups municipals de l'Ajuntament de Roquetes, Esquerra Republicana, PSC, Convergència i Unió i Plataforma per Catalunya. El ple proposa aprovació dels acords següents. Primer, instar el govern de l'Estat a mantenir els pressupostos sense retallada en matèria de polítiques actives d'ocupació i foment de l'ocupació. Segon, instar el govern de la Generalitat de Catalunya a defensar i consolidar les competències de la Generalitat en matèria d'ocupació, formació, autoritat laboral i integració laboral a les persones amb discapacitat. Recuperar les transferències dels recursos al nivell que correspon a la població activa de Catalunya, reduir l'impacte que suposen les previsions dels pressupostos generals de l'Estat per al 2012 en matèria de polítiques actives d'ocupació, recuperant els recursos retallats i augmentant, si fos necessari, el cofinançament per part de la Generalitat de Catalunya. Treballar per buscar el consens entre els partits i tots els agents implicats per establir les prioritats de les polítiques d'ocupació davant l'amenaça de les retallades. Defensar de manera prioritària el repartiment dels fons entre les comunitats on es garanteixi la cobertura financera destinada a la inserció laboral del col·lectiu de persones amb discapacitat de Catalunya.
Tercer, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya a prioritzar en la seva agenda les polítiques actives d'ocupació i formació davant altres despeses públiques, revisant en profunditat les polítiques d'ocupació, els dispositius i la xarxa per abordar-les, comptant amb la llarga i exitosa experiència dels ajuntaments de Catalunya i de les entitats tercer sector social. Quart, traslladar aquest acord al Ministeri d'Empleo i Seguretat Social, a la Conselleria d'Empresa i Ocupació i als grups del Parlament de Catalunya. Té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Bé, davant de la situació actual que està vivint el nostre país i davant de les últimes mesures que han pogut veure als pressupostos generals de l'Estat, creiem important poder defensar per part de tots els grups municipals d'aquest Ajuntament una moció que defensés les polítiques locals d'ocupació que han sigut les que han vist una retallada més gran en els pressupostos generals de l'Estat. Pensem que davant una situació econòmica com la que estem vivint, una situació d'atur que afecta a moltíssimes persones en una taxa molt elevada, pensem que precisament aquestes polítiques locals d'ocupació és el que permetia als ajuntaments poder oferir serveis a la ciutadania, ja que se rebia un cofinançament per poder afrontar aquestes despeses per part de l'Estat i de la Generalitat, i pensem que amb aquesta retallada s'està reduint l'oportunitat d'integració laboral i d'inserció laboral de moltes persones que ho necessiten, i al mateix temps s'està mermant els serveis que poden oferir els ajuntaments. Pensem que s'està desmantellant el conjunt de serveis d'ocupació quan més falta fan. Per tant, és una qüestió de sentit comú que ens poséssim tots d'acord per poder defensar l'interès general de la ciutadania. En aquest sentit presentem la moció que fa referència a això, a les polítiques locals d'ocupació i també a les polítiques d'integració laboral de les persones amb discapacitat, perquè si bé la taxa d'atur és molt elevada, les persones que pateixen una discapacitat, ja sigui física o sensorial, encara més. Pensem que no és de rebut que merméssim la igualtat d'oportunitats d'aquestes persones amb discapacitat per inserir-se al món laboral. Concretament a les Terres de l'Ebre hi ha centres especials de treball que ofereixen servei a moltes persones del nostre municipi i que en l'actual conjuntura econòmica veran complicat continuar oferint els seus serveis i així ajudar al desenvolupament igualitari de la societat, que és el que nosaltres pretenem. Per tant, demanem que aquesta moció sigui aprovada per tots els membres, per tots els grups municipals, i que qui ho hagi d'escoltar tingui a bé atendre les nostres peticions. Res més, moltes gràcies. Seguirem l'ordre ara d'intervencions de menor a major, per tant li correspon al representant del Partit Popular. Bona tarda, senyor alcalde, regidors, regidores. El grup municipal del Partit Popular Català de Roquetes, sobre la moció que vostès presenten en defensa de les polítiques locals d'ocupació i integració laboral de les persones amb discapacitat, i que vostès diuen que el Partit Popular ha retallat a tota Espanya en més de 1.500.000 euros, jo crec que no és veritat, ni les xifres honestes ni són exactes. El Partit Popular, com tots sabem, es va trobar el forat econòmic que tots sabem, i el Partit Popular, com tots sabem, està fent un esforç molt gran per poder treure Espanya de la crisi tan gran que estem patint. No solament a Espanya, sinó en tota Europa. Això ho sabem tots. El Partit Popular, al col·lectiu de persones amb discapacitat, no les deixarà mai, ni de cap manera, sense ajudes ni sense recursos, perquè puguem portar una vida com tots volem, el més digne possible. Jo crec que tots vostès poden estar tranquils, que el Partit Popular buscarà tota classe de solucions perquè així això no passi. Però vull tornar a recalcar que tots vostès, com tots vostès saben, que ara de diners no n'hi ha, i hem de pensar, com passa aquí en aquest Ajuntament, que per desgràcia també està en crisi, i tots nosaltres sabem, també estem fent retallades que no voldríem fer, però s'han de fer. S'han d'aplicar per salvar l'economia de casa nostra, del nostre Ajuntament.
no hem de perdre la calma. I quan se solucioni la crisi, jo crec que tornarà tot a anar millor i anar com tindria que anar, per bé de tots. El nostre vot serà d'abstenció. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. Bé, primer que tot, dir que estem contents d'adherir-nos a aquesta proposta que han presentat tots els grups municipals, excepte el Partit Popular, perquè creiem que les polítiques que està efectuant el Partit Popular a nivell d'estat en quant a retallades i ajustos són uns ajustos desafortunats. Estem a punt d'assolir una xifra de 6 milions d'aturats i en aquest moment el que interessa més és fomentar l'ocupació i no agafar i retallar en polítiques d'ocupació. No parlem d'1.500.000 euros, senyor Llopis, sinó que parlem de 1.500 milions d'euros. Parlem també de 2.500 llocs de treballs protegits que es poden veure afectats. Parlem en quant a les persones discapacitades, la integració laboral d'aquestes persones discapacitades. Aquí només a Roquetes estem parlant de més de 400 persones que tenen una discapacitat reconeguda. Hi ha 2.500 llocs de treball protegits per a aquesta gent que poden perillar i creiem que en moments de crisi, com estem patint ara mateix, en el qual hauríem de fomentar l'ocupació, que estem a punt, com he dit, d'assolir 6 milions d'aturats, el que no podem fer és retallar en polítiques de fomentar l'ocupació i el que s'hauria de buscar és tot el contrari. Retallar 3 partides, sigui defensa, sigui anar al món de països on estem allí en serveis militars allí que ens estan costant un munt de diners i potser fomentar aquestes polítiques d'ocupació que al fin i al cap és el que tots volem, que la gent treballi, tinguem feina i poguéssim reactivar l'economia i potser no ajudar tant, com sembla que el punt de mira només estigui en rescatar com ara està passant en els bancs i hauríem de mirar més en polítiques d'ocupació i, com he dit, no retallar en aquest tema i aquesta és la nostra posició. Gràcies. Té la paraula el portaveu de Convergència i Unió. Gràcies, senyor alcalde. Regidors, regidores, bé, la posició nostra davant d'esta moció serà aprovar-la, com no pot ser d'altra manera. Estem parlant de que s'estan retallant 1.500 milions d'euros, no 1,5 milions, Joaquín, com has dit tu, sinó 1.500 milions d'euros en programes de polítiques actives d'ocupació. Això són molts diners i jo estic d'acord amb tu, que estem de crisi, que hi ha crisi, però el que està clar és que hi ha una sèrie de línies vermelles que jo crec que no s'haurien de traspassar i per a mi o per a nosaltres aquesta és una d'elles. Estem parlant dels col·lectius de gent desocupada, quan a Catalunya estem parlant de 638.247 aturats, que no és que realment no hi ha feina, però sí que, per exemple, les entitats municipals sí que tenim de feina. El que no tenim són recursos per poder pagar la gent. La prova d'això és que hem tingut un pla d'ocupació que precisament s'ha acabat ara el 30 de juny, on concretament 6 o 8 persones han estat treballant en natros. Això ha servit per millorar considerablement zones deteriorades del municipi. Les persones igual els hem de pagar estant al paro, per tant jo crec que el que hem de fer és donar-los una sortida laboral, encara que sigui temporal, en l'ajuda de l'Estat. I això el que fa és als municipis ajudar-nos a mantenir el dia a dia les infraestructures que malauradament els recursos que tenim no les podem mantenir. I a més, en aquesta mateixa moció també està parlant de la integració laboral de les persones discapacitades. Aquí sí que ja passem totes les ratlles vermelles que jo crec que es poden passar. Per a mi això és una prioritat perquè són persones discapacitades, però és que a més, quan se'ls dona una feina, aquestes persones se realitzen i tiren endavant. Per tant, jo entenc que tot i comprenent la situació de crisi en la qual estem immersos, que aquesta hauria de ser una de les partides que concretament no s'hauria de retallar. Per tant, estem a favor de la moció i esperem que quan hagi arribat al lloc que hagi d'arribar ho tinguin en compte. També ho dubto, però la voluntat nostra és que ho tinguin en compte i que se queden sensibilitzats de les necessitats que hi ha molta gent que avui en dia té, parats en general i sobretot les persones amb discapacitat. Té la paraula el portaveu d'Esquerra Republicana. Gràcies, senyor alcalde.
Bé, primer que res, explicar que el que ens està passant avui en dia a la nostra societat a nivell del que són les polítiques d'ocupació. Les polítiques d'ocupació, mentre hi ha bonança econòmica, no hi ha cap problema, perquè en principi l'economia és prou dinàmica com per a generar llocs de treball. El problema que ens trobem és que ens trobem en un marc europeu en el qual el crèdit barat s'ha acabat i que per tant això en aquells països on el deute era molt elevat o és molt elevat ha suposat que el tancament de crèdit hagi suposat un retrocés econòmic, aturada econòmica molt important i greu i de conseqüències que estem veient avui en dia tremendes al nivell de polítiques d'ocupació. S'han destruït gairebé 4 milions de llocs de treball en 3 anys, principalment de construcció i el que s'ha derivat de construcció. I el problema que ens trobem avui en dia és la problemàtica de la no inversió o desinversió per part de l'Estat de polítiques actives d'ocupació en formació. Les polítiques actives de formació també han suposat en aquest cas una baixada a nivell pressupostari tremenda i que això també se'n repercuteix tota la població. Si a més això hi sumem que aquells col·lectius més desafavorits són els principals afectats també de la desocupació, ens trobem en un problema social greu. Greu perquè sobretot aquestes persones amb discapacitat de les quals es queden sense una remuneració i que per tant deixen de cobrar per a poder-se mantindre, algú s'haurà de mantindre. I aquí jo trobo on sorgeix el problema. Qui se'n fa càrrec d'aquestes persones? Hem de tornar altra vegada com 30 o 40 anys atrás, que era la mare del noi o de la noia qui se n'havia de fer càrrec? Tornem altra vegada que les dones s'hagin de quedar a casa per a tenir cura de les persones discapacitades? Si aquesta crisi econòmica que tenim avui en dia ens suposa tornar 40 o 50 anys atrás, pregunto, de què han servit els 20 anys o 30 que portem lluitant per a tindre unes polítiques d'ocupació tant de gent sense cap tipus d'afectació com en persones amb discapacitat? Haurem perdut, com aquell que diu, les bugades, els llençols, ho haurem perdut tot. Per tant, considerem que és l'Estat qui ha de preveure i ha d'injectar els diners necessaris perquè les polítiques d'ocupació, tant de les persones sense cap tipus d'afectació com les persones amb discapacitat, puguen, d'una manera o altra, tindre una vida normal i en capacitat de trobar feina. I en aquest cas també els ajuntaments, tal com s'ha anat comentant aquí, són els que en menor o major grau intentàvem també donar sortida a les polítiques d'ocupació. Polítiques d'ocupació que en 4 anys hem vist com han anat minvant el que són els plans locals d'ocupació d'una manera dràstica i veurem si de cara en aquests anys que ve ne continuarem tenint. Però vist el vist, em sembla que tampoc. Per tant, senyor Llopis, tenen mala pinta al teler. Bé, acabada aquesta ronda d'intervencions, si el senyor Emma Casado vol dir alguna més o vol dir alguna altra intervenció, tornarem a donar la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Ja per a tancar aquest debat, em sembla que aquesta moció no deixa d'anar en una línia que és la que pensem que hauria de seguir el govern central, no limitar-nos només a retallar, no limitar-nos només a mirar quines partides no passa res si traiem diners o encara que passa igual ho farem. Crec que no es tracta només en aquest punt concret, que parlem de polítiques d'ocupació i que tots estem d'acord, aquí s'ha comentat. Em sembla que anem en la línia de demanar al govern central que atengui que per a reactivar l'economia i per a reactivar la situació general d'aquest país cal prendre mesures més enllà només de retallar, sinó que cal prendre mesures per a poder crear coses i per a poder créixer. Per tant, me sembla que limitar l'anàlisi a dir la realitat és la que és no ens ajuda gens ni ens favoreix i que ens demanen tranquil·litat difícilment la podem tindre perquè les mesures que s'estan duent a terme fan que no poguéssim estar gens tranquils.
i ja per acabar, que per fer tot això de reactivar l'economia i continuar creixent com a país, passa per, en moments de dificultat, ajudar a qui més ho necessita, i en aquest cas nosaltres reclamem que s'ajudi a la gent que està aturada i a la gent en discapacitat. Moltes gràcies a tots. Bé, passem a votació la proposta. Vots a favor? Abstencions? S'aprova per majoria amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, Partit Socialista de Catalunya i Plataforma per Catalunya, l'abstenció del Partit Popular. Següent punt de l'ordre del dia, aprovació, si procedeix, moció en defensa dels municipis petits que presenten els grups municipals d'Esquerra Republicana, Convergència i Unió, Partit Socialista i Plataforma per Catalunya. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya un pronunciament clar i rotund en favor dels municipis petits perquè mantenim el medi natural i fixem la gent al territori i alhora que no som culpables en absolut del dèficit públic, doncs apliquem el principi de subsidiarietat fins al final i mancomunem serveis, racionalitzant la despesa, prestant els mateixos d'una manera més eficaç i eficient. Segon, traslladar aquest acord al Govern de la Generalitat, a la Diputació de Tarragona, Consells Comarcals del Territori, Federació de Municipis de Catalunya, Associació Catalana de Municipis i Comarques i el Govern d'Espanya. Té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Suposo que tothom n'està al cas quan diem que en les últimes setmanes i en els últims mesos hem pogut veure com als mitjans de comunicació s'iniciava un debat sobre la viabilitat dels municipis petits. Aquesta moció la presentem conjuntament els grups municipals d'Esquerra Republicana, Partit Socialista, Convergència i Unió i Plataforma per Catalunya per defensar precisament que no se generi el debat o que no anéssim en la línia de fusionar municipis petits. Si algú té la culpa de la situació econòmica que estem vivint, segurament no és cap dels municipis petits del nostre territori. Aquestes mesures de poder fusionar petits municipis i em sembla que va en una perspectiva centralista que no beneficia gens al nostre territori. Les Terres de l'Ebre són un territori ampli i en la població dispersa. Això fa que tinguéssim 52 municipis a totes les Terres de l'Ebre, la majoria d'ells, 42, amb menys de 5.000 habitants. Si aquest debat que s'ha generat acaba sent que se fa alguna modificació reglamentària que poguéssim parlar de fusionar municipis, nosaltres, el municipi de Roquetes, en principi no entraríem en aquesta, de moment, en aquesta perspectiva, però sí que ens sembla important defensar la idiosincràsia dels pobles petits perquè donen sentit al nostre territori i a moltes altres coses, el manteniment de camps, el manteniment d'empreses petites i d'altres coses. Em sembla una absoluta aberració, ens sembla a nosaltres, al nostre grup municipal, una absoluta aberració poder fer aquest plantejament, per tant, creiem important presentar aquesta moció, per tant, demanem el suport de tots els grups. Moltes gràcies. Té la paraula, primer pregunto si té la paraula el portaveu del Partit Popular, senyor Llopis. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. El grup municipal del Partit Popular Català de Roquetes respecta la moció que tots els grups polítics d'aquest ajuntament presenten, menys nosaltres, està clar, el Partit Popular. Només vos puc dir una cosa. Aquesta idea de fusionar els municipis més petits de 5.000 habitants no és ni avui per avui viable, ni és la solució per pal·liar la crisi que estan patint també els municipis més petits. Com vostès expliquen, els municipis de més habitants són els que més endeutats estan avui per avui. Són els municipis que van generar més ingressos en el tema de les llicències d'obres, del plan urbanístic, permisos d'obres, etc. Però també voldria dir una cosa, quan els municipis estos més petits o més grans, que tots feien obres, que tots van créixer un 30 o un 40% més de la capacitat que podien tindre i els ajuntaments tenien uns ingressos que generaven riquesa, omplien la caixa cada dia, omplien la caixa de tesoreria cada dia,
Estos diners, si s'haguessin aguardat i no s'haguessin fet potser obres que no calien, com ha passat aquí en este municipi de Roquetes, en aquesta gran ciutat com és la ciutat de Roquetes, si s'haguessin aguardat els diners quan ens entraven, no vull dir a pelades, però ens entraven prou bé, en prou fluidesa, doncs ara possiblement no tindríem ni els municipis més petits de 5.000 habitants, ni els més grans, tindrien els problemes que tenen. Jo torno a dir que això de segregar els municipis més petits crec que no es fa ni es farà i per tot això que estic dient, el nostre vot serà d'abstenció. Res més, gràcies. Gràcies, senyor Llopis. Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde. Jo en aquest punt només vull fer un petit comentari reafirmant el que diu la moció, que és sobre la fusió dels petits municipis. Per a nosaltres no és la solució, ja que estaríem probablement tirant per terra el que és l'autonomia i la identitat pròpia de cada municipi, i nosaltres apostem més, tal com diu la moció, en mancomunar els serveis i intentar fer una mancomunitat com s'està fent en molts municipis, de costos i de control sobre el gasto que tingui cada municipi i intentar fer-ho conjuntament. Res més. Gràcies. Té la paraula el portaveu de Convergència i Unió. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres estem en contra de agarrar els municipis de menys de 5.000 habitants i agregar-los en altres municipis. Creiem que això no és la solució, perquè, com molt bé diu la moció, a Catalunya de 947 municipis, 738 són menys de 5.000 habitants. Jo no crec que la despesa vingui pels municipis petits, perquè si despesa podíem comptar funcionaris que tenen aquests ajuntaments, vull dir, per prestar el servei, els funcionaris seguiran existint. Si parlem de polítics, la major part de polítics d'estos municipis petits ho fan a Jornal de Vila, en un esforç personal, per tampoc estalvi qui no el veig. Per tant, el que sí que podria ser una solució, i crec que es va per aquí, és mancomunar serveis, mirar l'economia d'escala, i per aquí podríem arribar a estalviar alguna cosa. Però jo crec que l'estalvi gran està en el munt d'empreses públiques que hi ha, en el munt d'assessors que cobren per no fer res. Aquí sí que realment hi ha un estalvi. I d'això la veritat és que no se'n preocupa quasi bé ningú. Si tot aquest munt d'alt càrrecs que cobren salaris astronòmics, perquè damunt la gravetat és que els salaris se'ls posen ells mateixos, se reduïssin tot aquest munt de càrrecs i empreses públiques que realment no serveixen per res, jo crec que aquests recursos se transferissin als municipis, siguin petits o siguin grans, jo crec que l'economia municipal milloraria molt. I estic convençut que gestionen millor els municipis de menys de 5.000 habitants que els més grans, perquè precisament tenen un control més estricte sobre la despesa. Per tant, en contra de l'agrupació de municipis de menys de 5.000 habitants. Té la paraula el portaveu d'Esquerra Republicana. Gràcies. Bé, en nom d'Esquerra estem en contra de fusionar i d'eliminar municipis de menys de 5.000, ni de 10, ni de 4, ni de 2. Els municipis cadascun té la seva identitat pròpia, la seva manera de ser, la seva idiosincràsia, la seva manera de funcionar. Ara, que em diguen mancomunar serveis, tal com s'ha anat dient aquí, sí, un clar exemple és de Tortosa Roquetes, no cal anar més lluny, no? A l'hora de mancomunar serveis estem uns al costat dels altres, intentem de la manera possible allò que ens afecta a les dues poblacions, compartir serveis. Bé, lligat en això, i que parlaven que si els ajuntaments petits són els que tenen el forat més gros del deute, home, sí o no, perquè per exemple la capital de l'Estat, que és Madrid, té un deute de 1.000 milions d'euros. Per tant, este forat que hi ha a nivell de diner que es deu, doncs per què no el fusionem? L'Ajuntament de Madrid té un altre ajuntament, perquè si han de justificar-ho per deute, doncs agafem i fusionem-lo, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, que només té 1.000 euros de deute.
per habitant. O sigui que, per tant, clar, per aquesta regla de 3 fusionem els que tenen deute amb els altres. Home, doncs no és això. No és qüestió de fusionar, ni és qüestió de fer coses d'estes, perquè el que ens interessa al cap i a la fi és que cada municipi es mantingui per si mateix. No intentéssim fusionar aquell que té deutes en aquell que no en tingui. Ja sabem el que ha passat en les caixes, que han intentat fusionar caixes que eren dolentes en caixes bones i n'han fet una de dolenta o de més dolenta. Per tant, deixem-ho estar tot això i procurem que cada municipi aguanti el que li toca aguantar, que tingui la seva manera de ser i això sí, si pot ser, que mancomune i que intenti estalviar el màxim possible. Per tant, res més. Té la paraula la portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Un cop escoltades totes les intervencions, no ens queda més que agrair a tots els grups que han donat suport a aquesta moció, que no busca altra cosa que defensar en concret els municipis petits i en general el conjunt de totes les Terres de l'Ebre en les seves característiques i la seva identitat pròpia. Moltes gràcies. Passem a votació la proposta. Vots a favor? Abstencions? S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana, Convergència i Unió, Partit Socialista, Plataforma per Catalunya i l'abstenció del Partit Popular. Següent punt de l'ordre del dia, aprovació, si procedeix, moció en defensa del cabal ambiental del riu Ebre que presenten els grups municipals d'Esquerra Republicana, Convergència i Unió, Partit Socialista i Plataforma per Catalunya. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, refermar el compromís polític amb les Terres de l'Ebre de defensa del riu Ebre, rebutjant la proposta de cabal ambiental pel tram final del riu feta per la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre durant la constitució del Consell de l'Aigua de la Demarcació de l'Ebre el passat 25 d'abril. Segon, demanar al Govern de la Generalitat que defensi la incorporació dins del nou Pla de Conca de l'Ebre el règim de cabals ambientals elaborat per la Comissió per a la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre. Tercer, demanar al Govern de la Generalitat que aquesta defensa es faci mitjançant totes les vies possibles i davant totes les institucions afectades, incloent-hi les europees. Quart, comunicar aquest acord a la Conselleria de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, als grups polítics del Parlament de Catalunya, a la Delegació del Govern de les Terres de l'Ebre, a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i a la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Bé, com he dit abans, des de diferents grups, concretament Esquerra Republicana, el Partit Socialista, Convergència i Unió i Plataforma per Catalunya, vam consensuar aquesta moció en defensa del cabal que venia determinat per la Comissió per la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre, una comissió que va determinar un cabal ambiental elaborat a partir d'anàlisis científics, d'anàlisis tècnics, i no, en canvi, el cabal ambiental que des de la Confederació, la proposta de cabal ambiental que s'ha fet des de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, en què realment és un cabal pres a partir de les decisions polítiques i dels interessos polítics de les diferents comunitats que el riu Ebre hi passa, concretament 8 comunitats, a més de la catalana. Entenem que és un cabal del tot insuficient per a la conservació de l'Ebre, per a la conservació del delta principalment, no aturarà la subsidència del delta, este cabal no aturarà la subsidència del delta, no aturarà la salinització del riu Ebre aigües amunt i a més és un cabal del tot insuficient per al desenvolupament d'un territori com són les Terres de l'Ebre. Per tant, no tan sols des del punt de vista ambiental hem de rebutjar aquesta proposta que ha fet la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, sinó també des del punt de vista territorial, de cohesió del territori, de manteniment del territori i sobretot de manteniment de l'economia ebrenca. Per tant, en aquest cas, des d'Esquerra Republicana hem presentat juntament amb els altres grups aquesta proposta en el que rebutgem de forma clara i contundent el cabal proposat per la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Sí, perdó. Té la paraula el portaveu del Partit Popular. Moltes gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. El grup municipal del Partit Popular Català de Roquetes, abans de dictaminar el seu vot a la moció que vostès presenten, tots els partits representats al nostre Ajuntament de Roquetes en defensa al cabal ambiental del riu Ebre, voldria, i em penso que tots vostès són sabedors, fer un petit comentari i unes aclaracions i de xifres. Les xifres sobre el cabal ambiental del riu Ebre
es tenien que haver presentat al desembre de l'any 2008 i en l'any 2009 es tindrien d'haver-se publicat, però l'anterior govern socialista no ho va fer, no passa res, no es va fer. El riu Ebre, com tots sabem, el riu Ebre des que naix fins que desemboca passa per 9 comunitats autònomes. Per la proposta del cabal ambiental presentat per la CHE, la Comunitat Hidrogràfica de l'Ebre, han participat 1.700 entitats, associacions i entitats que la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre està formada per 98 membres de diferents comunitats autonòmiques, que són les que van dictaminar el caudal mínim de 106,9 metres cúbics per segon durant tot l'any, donada la importància que tenim al nostre delta, que és, per a mi, és el més important de tot el món. El caudal no vinculat fixat pel Pla Hidrológico Nacional actualment en vigor és de 3.154 hectòmetres cúbics a l'any i ara passa a ser de 3.370 hectòmetres cúbics de caudal ambiental. En estos 20 últims anys, el caudal mínim del riu Ebre, del nostre delta, ha sigut de 100 metres cúbics per segon a l'any. L'any 2002, per circumstàncies que va ploure més o per circumstàncies vàries, va ser l'any que el nostre delta va tenir més caudal de més metres cúbics per segon, però en contrapartida va ser l'any que més va patir la regressió, o sigui, això potser vol dir que no està tot vinculat en el caudal. Se podrien potser fer altres coses que serien, jo no soc cap tècnic, no soc cap enginyer, però ficar uns espigons al delta subterrats o fer 50.000 històries. Tots sabem que cada vegada pel riu Ebre baixen menys sediments. Tots sabem que la meitat dels sediments se queden pels pantans. I tots sabem que antes les aigües dels nostres municipis, les aigües fecals, feien cap totes al nostre riu. Tot això anava millor o pitjor per a fer més sediments. Suposo que per al plàncton dels peixos anava millor, però ambientalment anava molt malament. Molt malament. Bueno, el més important és que tots els ajuntaments dels quals passa el nostre estimat riu Ebre tenen un període de 6 mesos per presentar al·legacions, totes les al·legacions que creguen oportunes, està clar. La proposta de la moció que vostès presenten per demanar més cabal per al nostre riu i al nostre delta a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, el nostre grup municipal la votarà a favor. Per què? Perquè som ebrens, som de les Terres de l'Ebre. Jo mateix me vaig criar a 50 o 60 metres del riu Ebre. Estimo el riu Ebre, potser tant o més que vostès. Però torno a repetir, tenim 6 mesos més de temps per a fer les al·legacions oportunes als municipis que passen al nostre riu, a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. I crec que és el procediment que s'ha de seguir, fer les al·legacions i és el que s'ha de fer. Moltes gràcies. Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en aquest tema, en aquesta moció, li pega com anell al dit el lema que tenim a tot el partit de primers de casa, de mirar el nostre territori, defensar el nostre riu, el nostre delta, i segons una carta que, una circular que vaig rebre de la Plataforma en Defensa de l'Ebre, el Pla Hidrològic de l'Ebre ja fa un mes que està en fase d'exposició pública, tal com ha dit el senyor Llop, hi ha un període d'al·legacions, però hem de tindre en compte que al juny del 2013 tenen previst aprovar-lo, que al final del mateix any preparen el Pacto Nacional de l'Agua i que al 2014 el nou Plan Hidrológico Nacional, com a traca final. Per tant, hem d'estar tots en els ulls ben oberts i demanar, sobretot, que s'escolte a la Comissió per a la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre, que per a nosaltres és l'òrgan més
més proper al territori i que pot valorar més adequadament el que necessitem i el que no necessitem. Gràcies. Té la paraula el portaveu de Convergència i Unió. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en el tema del caudal ambiental que ens ha quedat pel Delta de l'Ebre, l'expressió que vaig a dir possiblement políticament correcta no és, però és el que jo penso. O sigui, aquí s'han repartit la manta i ens han deixat el cul a l'aire. I m'explicaré per què. Aquí totes les comunitats el que han fet és fer la previsió dels seus consums d'aigua i una vegada l'han fet, jo inclús vull pensar que fins ens ho feia falta d'aigua. Clar, llavors el que fan és deixar un caudal, passen de tema ecològics, passen de tots els temes, van a la simple benefici particular d'ells i diuen que ens enviaran un promig de 107 metres cúbics o 106,9 metres cúbics per segon. Jo ja vull ser, ja està mal pensat i tot. Jo penso que aquesta aigua que ens envien perquè no queda altre remei. Perquè prop de la desembocadura de l'Ebre, a la Ribera d'Ebre concretament, hi ha dos grups nuclears que necessiten aproximadament estos metres cúbics per refrigerar. Per tant, vull ser, ja està mal pensat, de que si no tinguéssim estos dos grups nuclears que necessiten estos metres cúbics per refrigerar-se, no ens arribaria ni esta. Per tant, el que hem de fer és un tema de territori, és plantar-nos i anar tots a una. Anar tots a una perquè, en definitiva, està demostrat, i no tinc cap inconvenient en reconèixer-ho, que el Partit Popular va posar en marxa un pla de transvasament, el Partit Socialista el va parar, però este caudal ecològic està firmat i està consensuat en el seu govern, l'únic que no el van traure a l'hora que tocava. Si és el partit que jo represento, en el seu moment va aprovar el pla hidrològic, i si són el Partit d'Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya i socialistes altra vegada, doncs ens vam salvar, com un dia vaig en este ple, d'un transvasament no per voluntat política, sinó per voluntat divina. Per tant, és un tema de territori, és un tema cabdal per al territori, per a les Terres de l'Ebre, per al seu desenvolupament econòmic, pel manteniment del seu delta. Hem de tindre les necessitats de futur hidrològiques cobertes. Som una zona privilegiada on tenim aigua, si la sabem mantindre, tenim energia a tocar, que podem demanar que per a l'establiment d'empreses se facin unes tarifes especials, ja que el cost de transport de l'energia a les empreses establertes al territori no pot ser el mateix que el cost de l'energia transportat a altres territoris, i això ho hem de saber fer valdre. La gent del territori, representéssim el partit polític que representéssim, penso que això és un tema cabdal i com diem aquí al terreno, el pato va per a nosaltres. Per tant, som nosaltres que units ho hem de defensar allí en calga i de mode pacífic, per suposat, però en totes les nostres forces. Gràcies. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Un cop escoltades les intervencions que s'han fet, crec que poca cosa més podem afegir. Només remarcar que ens congratulem de que tots els grups municipals d'aquest Ajuntament voten a favor d'aquesta moció, perquè, com ja s'ha dit aquí, no es tracta d'anar en contra de ningú, sinó que es tracta de defensar el riu Ebre. El nostre territori se diu Terres de l'Ebre perquè hi ha un riu que ens vertebra, que ens dona oportunitats, que ens cohesiona i que ens fa ser singulars. I crec que quan se posa en perill un cabal ambiental per al riu, quan s'anomena possibilitat de transvasament,
el que estan fent és matar a poc aquest riu i en conseqüència les persones que vivim en aquest territori. No cal buscar explicacions científiques, cau pel seu propi pes. És una qüestió de sentit comú que crec que totes les persones en dos dits de front poden veure clar. Estem a favor de la moció, estem a favor que es fixi un cabal ambiental que doni permanència i que doni seguretat al nostre riu per molts anys i sobretot el que més ens congratula és que tots els grups municipals hi estiguem a favor. Moltes gràcies. Bé, ja per acabar el debat i passar a votació sí que m'agradaria fer 2 o 3 comentaris. Un, per exemple, contestant, ja que s'ha parlat d'un cabal un any una mica extraordinari respecte a l'habitual, jo el que vull dir és que un any de molta pluja o molt de caudal a l'Ebre no resol el problema de la subsidència ni el problema de la salinització. El que vol el riu Ebre és regularitat i per això, des de la proposta que fa la Comissió per la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre, no només parla de 3 cabals diferents per a donar amb les alces i les baixes de caudal, però el que es tracta aquí és que hi hagi una regularitat, i una regularitat en base a una mitjana de cabals que està molt per damunt dels 100 metres cúbics per segons o dels 106 metres cúbics per segons de mitjana, però 106 metres cúbics per segons de mitjana que s'inclou 2 mesos d'alça del cabal, però la resta de 80 metres cúbics per segon, la resta de l'any són 10 mesos de l'any que només se calculen 80 o 85 metres cúbics per segon, i segurament que aquests 80 o 85 metres cúbics per segons que es deixen baixar per l'Ebre és més per interessos de les grans empreses nuclears que no pas per interès de salvar el delta que tenen des de Madrid. També vull dir que aquí s'ha comentat que també respecte a la Comissió per la Sostenibilitat del Delta de l'Ebre, que fa un mes aproximadament que es va tornar a reunir per discutir aquest cabal, també se va veure molt clar l'interès que tenen els directius de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre o el representant de l'Estat dins d'aquesta Comissió per la Sostenibilitat. El seu interès és tan gran que no van acudir cap dels dos. O sigui, van passar absolutament de la Comissió per la Sostenibilitat. Això demostra l'interès que té el govern espanyol i la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre en modificar els cabals ambientals que ha determinat. I ho ha determinat en criteris polítics i amb interessos polítics, no amb criteris científics o criteris tècnics. I ja per acabar, fer una referència, jo com a representant de l'Ajuntament de Roquetes, com a alcalde, vaig assistir a una d'aquestes reunions que es van dur a terme a Casp, amb els representants polítics municipals de la majoria, de quasi bé tots els pobles pels quals estan regats per les aigües de l'Ebre. Vaig assistir-hi i després la meva intervenció va ser de les últimes perquè el lloc on estava ubicat va correspondre parlar al final, però vaig donar tota una sèrie d'arguments que havíem treballat precisament a la Comissió per la Sostenibilitat, tot juntament amb la Plataforma en Defensa de l'Ebre, i al final vaig acabar i vaig fer la referència a les intervencions que havien tingut els altres representants municipals o autonòmics que allí hi havien. I jo els vaig dir en paraules textuals que tot el que estaven dient aquella gent era una carta als Reis. Tot allò era impossible de complir. L'Ebre, ni el Tajo junts tenien tanta aigua per a poder utilitzar a la conca de l'Ebre. Vaig dir que era una carta als Reis i com que els Reis estan a Madrid i el Servei d'Espanya sabia molt bé com quedaria aquesta proposta de cabal ambiental per a l'Ebre. I així ha sigut. Per desgràcia, no m'he equivocat. La carta als Reis ha estat, però els Reis han afavorit els seus territoris i no a Catalunya, i així ha quedat el cabal ambiental. I tant de bo m'equivoque, i tant de bo a partir de les al·legacions que també des de l'Ajuntament presentarem més avant, ja s'anien elaborant, les presentarem, tinguem en aquell moment, com molt bé ha dit el senyor Llopis, el suport de tots els grups polítics del nostre municipi per tal de defensar des d'un punt de vista exclusivament tècnic la proposta de cabal ambiental que realment necessitem a les Terres de l'Ebre. Passem
A votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia. Aprovació, si procedeix, moció per l'alliberament dels peatges de l'AP7 a les Terres de l'Ebre, que presenten els grups municipals d'Esquerra Republicana, Convergència i Unió, Partit Socialista i Plataforma per Catalunya. Vistos els antecedents, posa al ple l'adopció del següent acord. Primer, instar el Ministeri de Foment i el Govern de la Generalitat a acordar com més aviat millor la gratuïtat pels vehicles que tinguin entrada i sortida pels peatges de l'autopista AP7 d'Ulldecona, Vinaròs, Amposta del Tebre, l'Aldea Tortosa, Ampolla, el Perelló i l'Ametlla de Mar, mentre duren les obres d'acabament de la variant de l'AN340 a l'Aldea i no es connecti l'autovia A7 de l'Hospitalet de l'Infant fins a les Terres de l'Ebre. Segon, instar el Govern i el Parlament a adoptar compromisos ferms per suprimir els peatges d'aquelles vies que, a l'espera de les obres que ha d'implantar el Govern espanyol, no tenen una alternativa viària gratuïta, com és el cas de la AP7 al seu pas per les Terres de l'Ebre. Tercer, rebutjar el possible rescat per part del Govern de l'Estat de les autopistes del Radi de Madrid a costa d'allargar les concessions de les autopistes de peatge catalanes. Quart, instar el Govern espanyol al compliment de la disposició addicional tercera de l'Estatut que preveu que l'Estat es comprometi a invertir per alliberar peatges o per construir trams d'autovia alternatius, tot prioritzant les infraestructures d'especial incidència logística i econòmica i les que presenten un alt grau d'accidentalitat. Cinquè, fer arribar aquests acords al conseller de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, a la Federació de Municipis de Catalunya, al delegat del Govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre i a tots els grups polítics del Parlament de Catalunya. Bé, amb la presentació d'aquesta proposta se tracta també de reivindicar un greuge comparatiu reivindicar i exigir que es corregeixi un greuge comparatiu que tenim un mes que tenim a les Terres de l'Ebre. En aquest cas és la manca d'infraestructures per tal de desplaçar-nos des de les Terres de l'Ebre cap al nord o cap al sud amb vies ràpides i amb vies relativament econòmiques. Quan parlem d'infraestructures no només parlem de ciment o asfalt, sinó que parlem de mitjans per tal de dinamitzar l'economia del territori, poder-nos desplaçar amb més comoditat i més seguretat i també fer més curts, no en distància però sí en temps, aquells desplaçaments que la gent que treballa fora de les Terres de l'Ebre ha de fer de forma quotidiana. Reivindiquem també, d'altra banda, algo que ja s'ha fet a altres llocs del territori o de Catalunya, com per exemple la gratuïtat del tram que hi ha entre Ulldecona i l'Ametlla de Mar dins de les Terres de l'Ebre, la gratuïtat per a poder accedir o sortir en algun d'aquests peatges que sigui gratuïta, com ja es va fer, com reivindiquen a Girona en la Nacional 2 o com ja es va fer a Tarragona quan allí s'estava construint la A7. Per tant, no demanem res més que algo que a Catalunya ja s'ha fet en altres parts del territori català. Per tant, aquesta proposta és demanar, exigir des de les Terres de l'Ebre un tracte similar a com s'ha fet en altres llocs, mentrestant no s'acaba o es du a terme el tram de les Terres de l'Ebre de la A7, que seria una autovia gratuïta, o si més no, que no s'acaben les obres de la variant de l'Aldea amb el problema d'inseguretat diària i col·lapse circulatori que això provoca en aquella població propera a la nostra. Té la paraula el portaveu del Partit Popular. Gràcies, senyor alcalde. Regidors, regidores, primer que res, quan me vaig assentar fa un any aproximadament en este sillón com a regidor, vaig dir que sempre defensaria el millor possible la nostra ciutat Roquetes i les Terres de l'Ebre, que digui clar. El grup municipal del Partit Popular Català de Roquetes sobre la moció per l'alliberament dels peatges de l'AP7 a les Terres de l'Ebre també voldria fer unes petites aclaracions. Per clar que vostès potser s'ho munten a la seva manera i ens donen sempre la culpa al Partit Popular o al govern central. Potser pot ser així o pot ser no sigui així. Jo us vull fer un petit, us vull llegir les autopistes que tenim aquí a Catalunya, com tots vostès saben, perquè n'hi ha que són de l'Estat i n'hi ha que són de la Generalitat de Catalunya, i potser hi ha molta gent del nostre municipi, molta gent que ens seguirà per la web i no ho saben. Els peatges de l'Estat a Catalunya són l'AP7, que va des de Tarragona fins a Alacant, a Umar,
la porta la concessionària Omar, ara a Vertis. L'altra autopista de la Junquera Vila-seca-Salou, que està adjudicada fins al 2021, a Cesa, ara al Vertis, i l'altra és la de Saragossa Mediterráneo, fins al 2021, a Cesa, ara al Vertis. Aquestes són les autopistes de peatge que tenim a Catalunya, que les regenta l'estat espanyol. Però després n'hi ha unes que regenta la Generalitat de Catalunya. La C16 de Barcelona-Manresa, de Barcelona-Sant Cugat, que per cert són les més cares de tota Catalunya, són les més cares, les que regenta la Generalitat de Catalunya, les més cares, està comprovat. N'hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, la dels túnels del Cadí, la de Terrassa-Sant Cugat, la de Terrassa-Manresa, la de Montgrat a Mataró, la de Mataró a Pallarols, la de Pallarols a Tordera, la de Castelldefels a Sitges, que tots passem, si anem a veure algun dia el partit del Barça o alguna cosa, passem per baix dels túnels, és caríssima, és caríssima. La de Sitges al Vendrell i la de Barcelona a Montmeló. Bueno, això només és un aclarament que tots ho sabem. Jo estic segur que fa 7 o 8 anys l'autovia s'hagués pogut fer, però és que els municipis d'aquí de les Terres de l'Ebre, des de l'Ametlla, Perelló, l'Ampolla, l'Aldea i Tortosa, tampoc ho tenien molt clar el traçat que volien que passés. Això ho sabem ara, que encara no sabem ara exactament a la ciutat de Tortosa si ha de passar per Font de Quinto o ha de passar per dalt per la Lluna, ha de cruzar el riu Ebre, això ho tenim clar, no ho sabem, és veritat. Jo crec que s'hagués pogut fer, però quan havien diners no es van ficar els municipis d'acord i no es va fer-se. El desdoblament de l'Aldea, vostè ja ho sap, senyor alcalde, que va estar vostè, Andreu Martí, l'alcalde del Perelló, l'alcalde de l'Ampolla, l'alcalde de l'Aldea, van estar parlant amb el subdelegat del govern de Tarragona, el senyor Jordi Sierra, que es va atendre cordialment i molt bé, i se va comprometre que el 2014 l'autovia de l'Aldea estaria acabada. Em sembla que ara hi ha 15 milions d'euros, de 15 milions d'euros ara se n'adjudicaran 7 milions, l'any que ve 3 milions i mig i l'altre any 3 milions i mig més. El 2014 esperem que estigui el desdoblament de l'Aldea estigui acabat. Però també vull dir una cosa, és que per què quan governava el tripartit fa 8 anys, o ara que governa CiU, no vau aixecar les barreres o no es van aixecar les barreres? A veure, també es podien aixecar-se les barreres. Jo crec que, igual que ara totes les persones tenen el dret, jo no vull dir que si el dret de vull pagar o no vull pagar no sigui correcte, però també les barreres s'haguessin pogut aixecar-se. Referent a això, ja em fa l'efecte que ja he dit un munt de coses, no? Jo soc de les Terres de l'Ebre, soc ebrenc com he dit antes, i potser vaig més per l'autopista que tots vostès. Totes les setmanes xafo l'autopista 3 o 4 cops, des d'Ulldecona fins a l'Ametlla. I ja vos dic, el grup municipal del Partit Popular Català de Roquetes votarà a favor de la moció, perquè creiem que la nostra gent del nostre territori és convenient que pugui circular per l'autopista, l'AP7, mentre s'acaben les obres del desdoblament de l'Aldea, o, si es fa, que també s'ha de fer, i també ho sap vostè, senyor alcalde, que tenen un compromís en el subdelegat del govern que l'autovia es farà. Estem d'acord que mentre se fa l'autovia o es fa el desdoblament, que les barreres des de l'Ametlla de Mar fins a Ulldecona, Vinaròs, s'aixequin i totes les persones del nostre territori puguen circular gratis. Res més. Gràcies. Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde. Bé, el que demana aquesta moció és concretament parlem de les Terres de l'Ebre i no parlem d'altres territoris. Ens ha dit el senyor Llopis del Partit Popular que el 2014 ho tindrem solucionat, les vies ràpides o el que serà el desdoblament, i el que demana aquesta moció, torno a repetir, és que durant aquest temps es faci el mateix que es va fer a Tarragona, per exemple,
i ens alliberen dels peatges i no tindre, com tal diu la moció, tal correctament diu la moció, que és un greuge comparatiu en altres territoris, que és el que patim sempre, les Terres de l'Ebre, per a variar. I voldria afegir només que probablement, potser, només potser, aquesta autovia que s'està fent, en la despesa que comporta, potser no hagués fet falta si s'hagueren complert les concessions que va tindre concretament aquesta autopista. Atès que la concessió s'hauria d'haver alliberat l'any 1998, després de 27 anys d'explotació, que segons el Reial Decret 2052/71 del 23 de juliol del 1971 es va adjudicar la construcció, conservació i explotació de l'autopista Tarragona-València a don Juan Fausto Blasco Ollero amb l'aval de l'Estat pel 75% dels crèdits necessaris per un període de 27 anys, fins a l'any 1998. Atès que el govern del senyor Leopoldo Calvo Sotelo decideix la primera modificació del pla de concessió i que amb data del 19 de juny de 1981 s'aprova el Real Decret 1284/81 que amplia la concessió fins a l'octubre de l'any 2004 i que l'any 2012 seguim pagant peatges. Atès que el Ministeri de Foment està estudiant ampliar la concessió de l'autopista AP7 a l'empresa Vertis, tal com ha dit el senyor Llopis, més enllà de l'any 2019 i que això suposaria mig segle de peatge, mig segle sagnant les butxaques de la gent de les Terres de l'Ebre. Però ara, ja que s'està fent aquesta autovia, per favor demanem que es dugui a terme i que mentrestant que ens deixem passar de vegades per l'autopista i no ens diferenciem tant de la gent de Tarragona, que les Terres de l'Ebre també som Catalunya. Gràcies. Té la paraula el portaveu de Convergència i Unió. Bé, només per posicionar-nos el nostre vot, que estem a favor de la moció, per suposat, i al senyor Llopis dir-li que s'ha anat de pals fins aquí baix al riu Sénia, tampoc no es tractava d'això. Aquí la moció és més senzilla que tot això. El que estem demanant és l'alliberament de peatges mentre se pugui construir l'A7, perquè, com sempre, aquí el que hem quedat és un cul de sac. S'acaba concretament a Hospitalet i per la part de Castelló a Cabanes. Aquest tram ha quedat aparcat sine dia, per tant no sabem pel temps que n'hi ha. L'únic que demanem, no demanem res, cap favor especial, sinó el que volem és el que s'ha fet a altres zones de Catalunya, mentre s'estaven realitzant unes obres de condicionament d'una carretera en condicions per a circular la gent, que és que la gent del territori no pagués. Jo crec que tampoc no estem demanant la lluna, perquè si a Tarragona, que segurament els usuaris se podien multiplicar per 10 o per 12 dels usuaris de les Terres de l'Ebre, això es va fer. Aquí també seria lògic que això es fes, perquè la despesa o la no recaudació seria molt menys que a Tarragona i, si contem la despesa per autopistes de que circula més gent o no circula més gent també deu ser més elevada, per tant seria menys quebranto econòmic en quant a ingressos i menys despesa en quant a desgast de la pròpia infraestructura. Per tant, el que estem demanant jo crec que és una cosa senzilla i que el cost no és elevat i que a nivell de les Terres de l'Ebre ens pot beneficiar molt en la nostra economia. Res més. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Manifestar la nostra intenció de vot en aquesta moció. Serà favorable a la mateixa, perquè, com ha passat en les anteriors, defensa interessos del territori. Les Terres de l'Ebre tenen grans virtuts i moltes mancances, i les grans virtuts probablement ens venen donades perquè som un territori molt distant a la capital i això ens fa particulars i especials, i després les mancances que tenim segurament també venen donades per aquesta distància que tenim des de la capital. Moltes vegades només se mira
quants habitants, per a poder dir farem això aquí, farem això allà, quines són les prioritats, quants habitants n'hi ha en aquella zona, quina incidència tindrà. Bé, crec que és un criteri bastant equivocat, que han seguit tots els governs i que nosaltres particularment no hi estem d'acord. Som un territori que dista molt de la capital, però que tenim les mateixes necessitats que qualsevol altre territori de Catalunya. Per tant, el que demana aquesta moció en quant a alliberament de peatges de l'AP7 al conjunt de les Terres de l'Ebre és una qüestió de rebut, de lògica, i no cal pegar-hi més voltes. Si a altres territoris s'ha fet, el nostre té el mateix dret que qualsevol altre. Per tant, hi votarem a favor. Moltes gràcies. Fet ja el torn d'intervencions, passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. En tot cas, si permeten dir que agrair la unanimitat que hi ha hagut tant en aquesta última moció com en l'anterior per part de tots els grups polítics de l'Ajuntament de Roquetes. El punt següent de l'ordre del dia seria el punt que hem inclòs per urgència i, per tant, el títol de la nova proposta seria proposta d'aprovació del Pla de Sanejament Financer i del nou Pla Econòmic Financer de l'Ajuntament de Roquetes. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció de l'acord següent. Primer, aprovar el Pla de Sanejament Financer de l'Ajuntament de Roquetes amb els termes que consten al document annex i que es considera part integrant d'aquest acord. Segon, aprovar el Pla Econòmic Financer de l'Ajuntament de Roquetes mitjançant la incorporació de les previsions de l'organisme autònom Roquetes Comunicació a les previsions del Pla de Sanejament Financer. Tercer, habilitar la senyora Beatriz Navarro González, interventora municipal, per elaborar i enviar la documentació corresponent al Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya. Quart, donar trasllat del Pla de Sanejament Financer al Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya per a la seva valoració, així com del Pla Econòmic Financer. Té la paraula la responsable de l'àrea d'Hisenda. Bona nit a tothom. Abans de començar a explicar el punt 5.1, els faré saber que faré una exposició conjunta de tots els punts, ja que els 3 punts següents s'inclouen dins del Pla de Sanejament Financer. L'Ajuntament de Roquetes presenta a aprovació en aquest ple un pla de sanejament. Un pla de sanejament no és més que un full de ruta en un escenari de 3 anys per tal de situar l'Ajuntament en una situació econòmica òptima. Cal explicar els motius pels quals l'Ajuntament ha arribat en aquest punt. A Roquetes, com a tals altres llocs, la situació s'explica sobretot per una situació de crisi econòmica. L'aturada del sector immobiliari ha suposat que la xifra prevista en aquells ingressos més relacionats amb l'evolució del sector immobiliari hagi baixat. Si comparem els exercicis de l'any 2006 al 2010, el decreixement sols en aquests conceptes d'ICIO i llicències urbanístiques ha sigut un decreixement del 19%. Un altre factor que afecta en aquest motiu és el deficient finançament dels ajuntaments. Darrerament, en molts àmbits, hem sentit parlar que aquest finançament és insuficient i és que les normes per les quals es regeix el finançament d'un ajuntament actualment són un obstacle per a la mateixa administració local. Un altre factor que incideix és el que ens deuen les administracions superiors. A data del mes de juny, a l'Ajuntament de Roquetes ens deuen 1.600.000 euros només en obres i 170.000 euros en subvenció per a pressupost corrent. Diners que l'Ajuntament té que adelantar a les administracions superiors a un 0% d'interès. Aquestes raons exposades fan que aparegui un desequilibri pressupostari a l'hora de liquidar l'exercici. Llavors és quan s'ha d'elaborar un pla de sanejament que té uns objectius determinats. Aquest pla que presentem avui ha estat elaborat pels serveis econòmics de la Diputació de Tarragona i proposa una sèrie de mesures per tal d'absorbir aquest romanent negatiu de tesoreria. Les mesures que proposa són la concertació d'un préstec a llarg termini per un import de 400.000 euros, acceptar la subvenció del Consell Català d'Esports finançat per un préstec per mitjà de l'Institut Català de Finances per un import de 840.000 euros i fer el canvi de finalitat de préstec dels anys 2008 i 2009 per un import de 459.129,98 euros. Perquè fa al seguiment dels ingressos i les despeses són les mateixes mesures que es van proposar al pla d'ajust i les mateixes mesures que es van tindre en compte a l'hora d'elaborar el pressupost municipal del 2012.
austeritat en la despesa i contenció econòmica per tal de no augmentar la despesa pública. Austeritat en la qual estem compromesos tots els membres del govern. Aquest pla, que rebrà l'autorització per part de Política Financera de la Generalitat, tindrà un seguiment regular perquè fa la seva aplicació i de les mesures que proposa, per la qual cosa els demano l'aprovació d'aquest pla de sanejament. Gràcies. Si hi ha intervencions, té la paraula el portaveu del Partit Socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Nosaltres votarem abstenció, perquè pensem, com ja els hem explicat altres vegades, i no es tracta de fer més llarg el plenari d'avui, que ja portem prou rato. Els hi vam explicar quan vam fer el pla d'ajust. Ho hem pogut comprovar i nosaltres així ho hem volgut explicar quan hem fet les liquidacions i els comptes generals dels últims anys. Els hem intentat explicar també els motius que nosaltres veiem a l'últim pressupost d'aquest Ajuntament. Per a nosaltres, o sigui, ara tenim que concertar un préstec. Per a poder-ho fer necessitem un pla de sanejament, venim d'un pla econòmic i financer que no hem complit en cap cas, però els papers ens diuen que anem bé, que anem en bon camí, però després, bueno, votem abstenció. Pensem que en qüestió econòmica s'estan seguint uns criteris que nosaltres no estem d'acord, els hi hem explicat moltes vegades. Cal readreçar i cal ser ben conscients de que la situació, per molt que els números diguen que els plans surten correctes, que la situació nosaltres veiem que no és correcta, que no creiem que aquests plans s'ajustiguen a la realitat, perquè ja els vam explicar que tenen en compte uns paràmetres que pensem que nosaltres pensem que aquests paràmetres fan que atenguéssim a unes xifres que no seran realitat, per tant, els números sobre el paper ens surten bé, però després no és així. Ja els hem explicat diverses vegades, el nostre vot en aquest punt serà d'abstenció. Moltes gràcies. Alguna paraula més? No hi ha més paraules, per tant, passem a votació la proposta. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Següent punt, perdó. S'aprova el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, el Partit Popular i l'abstenció del Partit Socialista de Catalunya i Plataforma per Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia, també de l'àrea d'Hisenda. Aprovació, si procedeix, canvi de finalitat de préstecs signats per a la seva transformació a préstec pont. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'expedient número UCF/2012 de canvi de finalitat dels préstecs signats transformant els sobrants no afectats del préstec com a préstec pont. Segon, quan es rebi la totalitat o part de les subvencions dalt relacionades, aquest import s'haurà de destinar a amortitzar la part que correspongui de préstec pont. Tercer, declarar la no disponibilitat dels crèdits de les aplicacions pressupostàries que consten a l'expedient. Si no hi ha cap intervenció, passem a votació la proposta. Vots a favor? Abstencions? S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, el Partit Popular i l'abstenció del Partit Socialista i Plataforma per Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia, aprovació si procedeix a acceptar la subvenció del Consell Català de l'Esport i aprovar i sol·licitar l'autorització per a concertar el préstec amb l'Institut Català de Finances. Vistos els antecedents, proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, acceptar la subvenció de 1.560.955 euros que ens concedeix el Consell Català d'Esports per a l'actuació pavelló poliesportiu, 840.000 euros del principal del préstec que corresponen a l'import subvencionat per al pavelló més els interessos i despeses del préstec. Segon, formalitzar un préstec de 840.000 euros amb l'Institut Català de Finances destinat a l'actuació dalt referenciada. Tercer, facultar a l'alcalde, el senyor Francesc Asturgàs, per tal que pugui signar els corresponents documents públics i privats que siguin necessaris per tal de dur a terme els acords anteriorment aprovats. Si hi ha alguna intervenció, té la paraula el portaveu socialista. Gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors. Explicar el nostre sentit de vot, així com en els dos punts anteriors, el nostre posicionament ha sigut d'abstenció en aquest punt, on se tracta d'acceptar la subvenció del Consell Català de l'Esport
i concertar un préstec amb l'Institut Català de Finances per a que ens puguen arribar aquests diners, i votarem a favor. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Casado. Passem a votació la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Següent punt de l'ordre del dia, també dins l'àrea d'Hisenda, aprovació si procedeix sol·licitud d'autorització per concertar operació de préstec per absorbir el romanent de tresoreria negatiu. Vistos els antecedents, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, concertar una operació de crèdit en la modalitat de préstec de llarg termini amb l'entitat Bankia per un import de 400.000 euros per absorbir part del romanent negatiu de tresoreria per a despeses generals procedents de despeses d'inversió provinent de la liquidació del pressupost municipal per a l'exercici 2011. Aquesta concertació està subjecta a l'autorització del Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, per la qual cosa, sense l'esmentada autorització, no es pot portar a terme el present acord de concertació. Segon, sol·licitar l'autorització per formalitzar l'operació de crèdit al Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat de Catalunya. Tercer, facultar l'alcalde per tal que pugui signar els corresponents documents per formalitzar l'operació de préstec abans esmentada. Sí, alguna paraula? Té la paraula el portaveu de Plataforma per Catalunya. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en aquest punt el nostre grup de Plataforma per Catalunya votarem en contra i el motiu simplement és perquè creiem que ja estem prou sobreendeutats com per a tindre que fer ara un préstec de 400.000 euros, que els seus motius tindran de no rebre les subvencions que ens deuen, però nosaltres creiem que és sobreendeutar-nos. La regidora d'Hisenda, tal com ha dit, el pla de sanejament és a 3 anys, el préstec és a 4 anys, involucrem el que queda de legislatura i una mica més allà, i per tant nosaltres votarem en contra d'aquesta proposta. Gràcies. Si no hi ha més intervencions, passem a votació la proposta. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Convergència i Unió, el Partit Popular, l'abstenció del Partit Socialista de Catalunya i vot en contra de Plataforma per Catalunya. Següent punt de l'ordre del dia, i canviem d'àrea. Donar compte de les relacions de decrets d'alcaldia següents, la número 4/2012, que van del número 190 fins al número 336. Donar compte de la relació de decrets de presidència següents, la número 4/2012, que va del número 6 al número 9. Següent punt, donar compte de les actes de les juntes de govern local següents, la número 14 de data 10 d'abril, la número 15 de data 17 d'abril, la número 16 de data 24 d'abril i la número 17 de data 8 de maig de 2012. Següent punt de l'ordre del dia, mocions de control. No hi ha cap moció de control presentada. I l'últim punt de l'ordre del dia, pregs i preguntes. Si hi ha algun prec o alguna pregunta? No hi ha cap prec ni cap pregunta, per tant donem per acabat aquesta de plenari, no sense, si m'ho permeten, i donat que aquesta mateixa setmana, el divendres, comencen les festes majors de Roquetes, en nom de tota la corporació, desitjar que la gent de Roquetes, les roqueteres i els roqueteros i tota la gent que ens vingui a visitar ho passe el millor que pugui i sàpiga i disfrute de les festes majors de Roquetes. I també, com que comencem el mes de juliol, a totes aquelles persones que se'n van de vacances, desitjar-los que passen unes bones vacances i un bon estiu. Moltes gràcies.